Que us sembli que no té res a veure amb el país i amb el recuperar la història, jo crec que recuperar la dignitat lingüística és imprescindible. És imprescindible. I això ho fem només un cop l'any, però com que aneu variant també molts de vosaltres, l'any passat no vau venir, aquest any veniu, potser hauríem de fer cada any, tot i que és una mica arriscat, no? Això és fruit també de donar-nos que el país, hi ha gent independentistes molt convençuts, que donarien la vida pel país, però que són uns transmissors de la destrucció de la llengua, o perquè parlem molt malament, o perquè canviem el castellà cada dos per tres. Això no és una cosa estrictament d'investigadors i de gent propera a Nova Història, això és molt, molt general, des que jo tinc ús de raó que ens hi trobem. I aleshores, la meva lluita per la recuperació de la història també sempre ha anat acompanyada d'una lluita per la redignificació i la restitució de la llengua catalana en el lloc que li correspon. I m'hauria agradat, com sempre, cada any poder fer alguna cosa d'aquesta mena. Però, curiosament, fa anys que conec en Jaume i amb en David també es veu que ens havíem conegut, però no havíem mantingut la relació humana. En canvi, amb en Jaume sí, fa com 25 anys, ben bons, o potser més, que ens coneixem, i un cop l'any tenim la necessitat de trobar-nos, tocar-nos, abraçar-nos, explicar-nos què ens passa. I un any ell també va inaugurar com a psicòleg la universitat, perquè jo també crec que de vegades alguns elements de la nostra conducta com a historiadors o com a catalans estan molt condicionats per algunes idees i per alguns prejudicis que tenim, i és interessant que s'estudiïn, igual que els prejudicis que tenen el que ens ataquen, no? I està bé denunciar-ho. I m'agradava posar sempre un psicòleg, i n'hi havien vingut tres o quatre, per anar posant coses a lloc. Per tant, avui els tenim no tant com a amic i no tant com a conegut, sinó perquè han creat una eina que fa temps que s'havia d'haver creat, que és aquests tallers d'empoderament lingüístics. Ells van crear aquesta entitat que es diu l'Escambell. I amb aquest Escambell després us explicaran què és. Però deixeu-me una mica abans que us presenti en Jaume Aspa, que com us deia, que fa molts anys que conec, i que és un psicòleg, com ell mateix diu, d'una extensa, i ho puc corroborar, experiència professional en diverses àrees de la salut mental, social, drogodependències, Espanya és una drogodependència, això hauríem de començar també a impulsar, la llengua castellana és una drogodependència, això és molt interessant, perquè crea una dependència irracional, costa de deixar. I si ho deixes, pots acabar molt malament a la feina, que algú d'aquí ho podria explicar, no? Per tant, llicenciat en Psicologia Clínica per la Universitat de Barcelona, no és un... Ai, a mi m'agrada molt la psicologia, jo llegeixo un Freud a casa quan no puc dormir. No, és màster en drogodependències i llicenciat en Psicologia Clínica. Treballa com a responsable del sector al Departament dels Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i ha treballat com a director en residències i centres de dia de la gent gran. També és membre de l'equip directiu del Màster de Drogodependències de la Universitat de Barcelona i formador en diverses empreses. Des del 2005 gestiona la seva pròpia consulta de psicologia a la Garriga i és membre fundador justament d'aquest col·lectiu, l'Escambell. En David Berga és antropòleg especialitzat en antropologia urbana, migracions i intervenció social, també amb un màster en la Universitat Rovira i Virgili i una llicenciatura en antropologia i evolució humana de la Universitat Oberta de Catalunya. Per tant, estem parlant amb gent molt preparada. És membre de l'Institut Català d'Antropologia i ha participat en diversos congressos i seminaris. Entre les seves publicacions destacades sobre llengua... Ostres, no ho sabia, això. Gràcies per posar-ho, perquè està bé que sempre hi hagi referències per si algú a casa després doncs, vol a veure què passa, subratllar alguna cosa i aprofundir-hi una mica. Doncs s'inclouen
de girallengües a fidelingües, processos individuals d'empoderament i assertivitat lingüística en el context de la llengua catalana i etnografies d'empoderament lingüístic a Catalunya. Per tant, jo crec que són dues persones molt preparades, amb una activitat no només intel·lectual, sinó de praxi, d'estar en contacte amb la gent, de transmetre idees fonamentals a la gent i intentar que després nosaltres les incorporem i les portem a terme en la quotidianitat, no només en idees, sinó en la praxi quotidiana. Us deixo, doncs, amb en Jaume Aspa i en David Berga amb aquest taller d'empoderament lingüístic. Ja que som aquí, fem-ho, no? Sí, vinga, som-hi, va. Bé, moltes gràcies. Primerament per aguantar aquestes hores que ben dinat, no és senzill, i per tant la vostra presència aquí ens estimula molt. Gràcies, Jordi, i a tota la gent de l'Institut Nova Història per convidar-nos. Evidentment és un espai d'investigació, però com ell diu, doncs ens permet posar-hi un pouet avui aquí, que ens fa molta il·lusió compartir amb vosaltres aquest projecte que just ara al setembre celebrarem un any, que és el col·lectiu Les Cambell, que amb molta il·lusió i amb molt de goig l'hem creat un grup de persones que ara una mica us explicarem. I bé, una mica enllaçat amb la xerrada que ens han fet en Jordi i en Ximenis, doncs, que ens han posat una mica amunt, no? Doncs va, estimulem-nos que al país hem de fer coses per tirar endavant, però si una cosa crec que tots els que estem aquí no acceptaríem és ser independents i perdre la llengua. Hi ha països que són independents i el seu idioma no es parla gaire. I una realitat que tots sabeu que tenim, que és que a Catalunya, doncs, òbviament, el català ha perdut parlants, ha perdut presència a la vida pública, i nosaltres, com òbviament com vosaltres ho hem constatat, doncs, ara fa un any ens vam juntar un grup de persones i vàrem decidir que faríem alguna cosa, o intentaríem fer alguna cosa perquè això es pogués revertir. I veureu que la proposta que us expliquem avui és perquè conegueu el nostre col·lectiu, que és el que fem, i us explicarem una petita part, si voleu, més teòrica, per entendre en què fonamentem tota la nostra tasca, i amb el vostre permís acabarem amb un tast que en diem del que són els nostres tallers. Nosaltres fem tallers d'empoderament lingüístic, per tant, aquells tallers que realitzem amb entitats, amb col·lectius, amb qui ho demani, són tallers pràctics. Fem una mica de teoria perquè entenguem de què parlem, però bàsicament el que fem són tallers pràctics i avui doncs, us compartirem amb vosaltres alguna mica, farem un tast d'algunes de les dinàmiques que fem perquè veieu de què va i ho podeu experimentar en primera persona. Doncs arrencarem una miqueta. Ostres, però sense la ullera ja no sé ni quines tecles de tu. Aquí està. Molt bé, el col·lectiu Les Cambell, com ha dit el Jordi, l'hem configurat, en principi són 5 persones que venim de diferents àmbits. Dues persones venim de l'àmbit de la psicologia, que és la Clara Vergés i jo mateix. Tenim el David, que ve de l'àmbit de l'antropologia. Tenim el Guillem, aquest el tenim lluny, el tenim a Estats Units, s'ha fet un doctorat i està treballant allà, és un lingüista i treballa molt amb llengües minoritàries i minoritzades, que no és el mateix. I la Laura, que és una activista sociocultural i de tot el món de picar pedra, que en diríem bé. I fa un any ens vam ajuntar, alguns no ens coneixíem, i ens vam trobar amb tirar endavant aquest projecte. Bé, en què fonamentem aquest projecte? Com us deia, actualment a Catalunya la situació de l'ús social del català, podríem dir, amb dades que es recullen cada X temps oficials, podríem dir que hi ha un 36% de parlants del català a Catalunya. Tots sabem, no cal ser gaire expert ni intel·ligent, com perquè això fa uns anys era, aquest percentatge era superior, sí? Hi ha persones que parlen d'emergència lingüística, segurament en podríem parlar, però des de Les Cambell tenim una mirada molt positiva, intentem no caure en tremendismes i fatalismes, sinó sempre buscar la part positiva de les coses, què és el que podem fer per tirar endavant. I, de fet, si havíeu vist en el títol de la proposta d'avui, nosaltres parlem que des de Les Cambell tenim la clau per revitalitzar el català. I aquesta clau està en cadascun de nosaltres. I això és el més important. I us ensenyarem una mica el per què, perquè al final, quan esperem que una administració que passin a coses a fora i no passen, doncs com a persones ens frustrem, ens desesperem, ens sentim impotents de que vull canviar una cosa i no pot. Tenim molt clar que aquest percentatge que hi ha aquí
té molt a veure amb cadascun de nosaltres. I per això avui us presentem aquesta proposta on veurem què és el que podem fer. Bé, una pregunta que tenim per vosaltres, i això us la fem i a veure si ens podeu respondre. Quin percentatge creieu de gent que viu a Catalunya actualment entén el català? Entén, no cal que el parli, però que l'entén. Hi ha algú que creu que és per sota un 50%? No. Qui cregui que és per sota d'un 50%, que aixequi la mà. Bé, tenim clar que no, eh? Va. 90 per aquí, va, això és com una subhasta. Estem fent les sumes. 89. Bé. Bé, de 60 a 70? De 60 a 70. Bé. Aixequeu la mà de 60 a 70, un moment. Aixequeu-la una altra vegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, unes 15 persones. Molt bé. De 70 a 80, qui creieu que gent que ens entén en català a Catalunya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, unes 15 persones aproximadament. De 80 a 90, ja som uns quants menys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, unes 8 persones. Més de 90? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. 7 persones. Molt bé. Parlem de dades globals, òbviament depèn d'on anéssim, de Catalunya, a un barri de Barcelona, de Carnellà, o a un poble perdut, al Pirineu o a Girona. Entendre, que tu t'hi dirigeixis a ells i t'entenguin. Entendre una conversa. Sí, sí. Hi ha gent que li pregunta, tu entens el català? I diu, home, jo sé què vol dir bon dia, bona tarda i bona nit. Vale, això no és. Molt bé. En tot cas, parlem de gent instal·lada. Sí, sí, gent que viu a Catalunya. Gent que viu a Catalunya. No, un turi... Principat. En aquest cas estem parlant del Principat. Ja ho tenim en compte, també. Sí, també ho tenim en compte, però parlem del Principat ara mateix. Digui. El personal que viu a Catalunya inclou els Erasmus? I ara veuràs, l'Erasmus el podem considerar un estranger, si tu vols, que viu, que ha arribat fa poc. No, no hem perfilat tant. Bé. Els expats, sí, això és un altre tema. Bé. Bé, anem a veure... Sí, jo he dit més de 90, eh? Ah, més de 90. Més de 90 i l'han aixecat. Quants tenim de més de 90? Tornem a aixecar la mà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Va. Va, vinga. Sí, són dades oficials. Això és entendre quatre paraules en català. Bé, en tot cas... Són, perdoneu... Un moment. Això són dades... No us enfadeu. Són dades consistents de l'estudi dels usos lingüístics de la població lingüística, els usos lingüístics de la població que fa la Generalitat cada 5 anys aproximadament, des de fa molts anys, i aquestes dades són consistents. Puc entendre que es pugui pensar que són una mica exagerades perquè les enquestes són el que són, però tot i així el que ens hem de quedar, ni encara que fos un 15% menys això, ens hem de quedar que hi ha una majoria molt gran de gent que entén el català a Catalunya. Una altra cosa és la percepció que puguem tenir o els prejudicis que puguem tenir, però la realitat és que hi ha una majoria, la majoria més alta de cap llengua minoritzada a Europa en coneixement segur, de totes totes. Bé, en tot cas, com diu en David, és per posar una mica en context que a Catalunya s'entén molt el català. Per tant, a qualsevol lloc on aneu, adreçar-vos a qualsevol persona, podeu tenir la tranquil·litat que majoritàriament ens entendran. Una altra cosa és que si algú no t'entén, ja t'ho dirà, i dirà, disculpa, no t'entiendo, etcètera, etcètera, això. Però que d'entrada, això és el percentatge que tenim és molt elevat. Per què ho diem això? Com deia ell, és excepcional. Per una llengua minoritzada, que és la situació que tenim a Catalunya, que som una llengua minoritzada, i fins i tot en aquests estudis, població estrangera, és a dir, que porta poc temps aquí, no el que arriba amb un vaixell, amb un creuer a Barcelona, va a les Rambles a comprar i marxa, gent, doncs, expats, gent, tot i així es considera, o s'ha estudiat, que és un 85%, en alguns casos pot arribar a ser. És a dir, que en tot cas se'ns entén molt, i això és important. És a dir, que de cada 10 persones que us trobéssiu pel carrer, només mitja d'entrada podríem dir que no us entendria, encara. Si li parlem en català, a la llarga també ens acabaria entenent.
Això és per posar-nos una foto tranquil·litzadora. Per qui? Pels qui parlem en català. No per qui no el parla, pels qui el parlem. Per què? Perquè ens dona la tranquil·litat de dir puc anar on vulgui d'entrada parlant en català. Puc anar on vulgui amb el meu idioma, tranquil·lament, relaxat, a parlar en català. I després ja veurem què passa. No cal que prèviament, abans d'entrar al bar o a la peixateria o al front de pa, ja pensis que no m'entendran i ens fem aquelles pel·lícules mentals que a vegades ens hem fet. No, anem-hi, perquè alguns han dit que d'entrada la majoria de gent ens entendrà. I és així. I és així, i si ho proveu, ho comprovareu. No vol dir que hi ha excepcions, com a tota la vida, però habitualment no seria així. A la resta del territori, que alguns preguntàveu, un 96% a les Illes Balears i un 85% a la zona catalanoparlant del País Valencià. També, evidentment, amb excepcions que hi hauria. Però que el català s'entén, estem parlant de que s'entengui. No vol dir que no t'entenguin alguna paraula, no estem parlant de que ens parlin el català. No demanem que ens parlin, demanem que no hem de canviar nosaltres. Per tant, de moment aquestes dades ens posen una foto, una premissa per saber on estem. Però a Catalunya, tanmateix, malgrat això, hi ha un percentatge de persones que la primera de canvi canvia el castellà. Quin percentatge creieu que és? Si posem de cada 10 persones que som catalanoparlants, quin percentatge creieu que a la primera de canvi canvien, o canviem, no és el meu cas, no és el nostre, però canvien el castellà molt fàcilment? De 60 a 70? No? Sí? Més de 70, 70 a 80? Aixecau la mà. De 80 a 90? I de 90 a 100? Fixeu-vos. Ja ho teniu clar, eh? Ja ho teniu clar. Pel que sigui, és veritat. La paradoxa que tenim a Catalunya és que la gran majoria de gent en qui ens trobem ens entén el català, però 8 de cada 10 persones que habitualment parlem el català canviem el castellà a la primera de canvi. Quan es fa aquesta enquesta i es pregunta els motius per canviar, molta gent és a la que se m'adrecen en castellà i ja responc en castellà, o quan se m'adrecen en castellà, responc en castellà, aquests són els motius, us deia. Fixeu-vos, diem que tenim una emergència lingüística, ara us explicaré el percentatge, diem que tenim una emergència lingüística, som conscients, però el 80% canviem al castellà quan el 95% ens entén. És una mica esquizofrènic tot plegat. Però és la realitat que vivim a Catalunya, que tenim moltes esquizofrènies, i no dic perquè sigui psicòleg, ho dic en el bon sentit de l'humor, aquesta esquizofrènia que vivim realitats que a vegades és com que, ostres, estem dient una cosa però en fem una altra. Sí? Però això té una solució, o creiem nosaltres que té una solució, perquè aquests que canviem som nosaltres, som els catalanoparlants. Us deia, si esperem que una persona que ve immigrant a Catalunya i porta poc temps, esperem que ells ens salvi el català, no ho farà. Si esperem que l'administració, si ara ha d'entrar-nos aquí, és a dir, evidentment l'administració ha de fer coses, evidentment esperem que una persona immigrant aprengui el català, però si quan arriba aquí la majoria dels qui som parlem el castellà, canviem, doncs aquí tenim el problema, i el problema el tenim nosaltres. Però igual que tenim un problema, també tenim la solució, que rau en que siguem nosaltres qui canviem. Bé, en aquest cas, us dèiem l'informe CAT del 2024, publicava en una RAC1, 8 de cada 10 catalans caminen al castellà sense cap necessitat. I aquesta és la paradoxa. I aquí és on podem intervenir. I aquí és on us expliquem i veurem com ho podem fer. Els motius que la gent diu que per què canvia el castellà. Un 43% diu que per educació i respecte. Això ho he sentit mil vegades. Que és de mala educació parlar en castellà, home, és que si han venit aquí... Ho hem sentit a dir, per tant, molta gent incorpora aquest mantra, aquesta idea de que és mala educació, i per tant, gairebé la meitat de la gent que canvia el castellà considera que és per bona educació, i hi ha un elevat tant percent també perquè tenim por de no ser entesos. Vas a un lloc i hi ha una persona amb un color de pell diferent al teu, ja creus que no t'entendrà, o perquè ha vingut dient bons dies, ja creus que no t'entendrà, etc. I per tant, ja només amb aquests dos motius tenim un munt de persones que canvien, n'hi hauria algun altre, però aquests són els principals. Sí. I la realitat és diglòssia, és a dir, ha complexat lingüísticament. Sí. Per tant, ells diuen, no, jo faig per educació, però aquest ho faig per educació, l'únic que reflecteix és que estan lingüísticament acomplexats. Correcte. I et falta una per imposició.
Bé, com veieu aquí, més endavant tornem a aquestes enquestes perquè hi ha elements dels que esteu parlant vosaltres, però la gent quan li pregunten majoritàriament contesta això i segurament és un concepte imposat, però que al final fa que canviem. I és veritat que, com tu deies, la diglòssia és que per això venim a presentar-vos aquesta realitat, que és que creiem que hem de canviar quan veiem que no cal o no caldria, com mínim, en un elevadíssim percentatge. Bé, la solució, la paradoxa, no fem el préssec, i ara veiem per què. Us explicarem una situació que el Txillardegui, que és un polític i lingüista basc, va explicar un dia, és com un petit conte perquè entenguem d'això que estem parlant, que ens ajudarà molt, que és la República Veridiana, aquest concepte que ell va desenvolupar el van adaptar a l'Enric Larreula, la Marina Segarra i el Carles Palau de Tallers per la Llengua i el David Vila, i al final de Llengua Ferits hem acabat fent aquest petit conte que és molt il·lustratiu. I ens diu, una vegada hi havia un petit país on hi havien quatre persones, estaven molt amples, no eren gaires, però bé, perquè ens entenguem. Els anomenarem A, B, C i D, aquestes quatre persones que vivien. En aquest país, com en molts països del món, excepte Islàndia, que Islàndia només s'hi parla l'islandès, però la majoria de països se'n parla més d'una llengua, en aquest país es parlava dos idiomes, el veridià, que era la llengua autòctona de la República Veridiana, i el cremoví, que era l'altre idioma que es parlava. Sí? A, B i C eren parlants del veridià i D era parlant del cremoví. Tot i això es donava una circumstància que tothom que vivia a la República Veridiana entenia el cremoví i qui parlava el cremoví entenia el veridià, és a dir, tothom entenia els dos idiomes. Però malgrat això, per un hàbit molt arrelat entre A, B i C, quan es trobaven amb D, doncs sempre s'hi adreçaven amb el seu idioma, canviaven d'idioma. Si se'ls preguntaven a aquella gent, raons que ells donaven, doncs bueno, sempre ho sabies fer, ho consideraven una mostra d'educació, tenien com diferents motius per canviar aquest idioma. Anem a veure què passava quan es trobaven entre ells, quines converses es produïen a la República Veridiana. Doncs quan es trobava A i B parlaven veridià, quan A i C parlaven veridià, quan es trobava B amb C parlaven veridià, perquè tots eren parlants del veridià. Però quan A es trobava amb D ja canviava el cremoví, quan B es trobava amb D canviava el cremoví, quan C es trobava amb D canviava el cremoví, converses de tres, menys una vegada que era A, B i C, quan es trobaven parlaven en veridià, cada vegada que alguns dels altres es trobaven amb cremoví, amb el parlant de cremoví, canviaven, i a la festa major, fem la broma, quan es trobaven els quatre, parlaven tots en cremoví. Per tant, amb aquest panorama, quantes converses creieu que es donaven en veridià i quantes en cremoví en aquest país? 4 i 7, correcte. 4 en veridià i 7 en cremoví. Per tant, la llengua autòctona era la que habitualment menys es parlava i la llengua que no era l'autòctona era la que més. I si hagués arribat algú de fora, arriba allà i dirà, ostres, aquí majoritàriament es parla el cremoví, no em cal l'esforç de parlar el veridià. Òbviament, aquesta fàbula o aquest conte té una translació molt clara al que ens passa a Catalunya, al Principat. Què dius ara? I ens permet una mica, doncs, per posar també una mica d'humor, però que és real del que estem vivint. I ara amb el David us compartirem alguns d'aquests conceptes clau, això que estàveu dient, i per entendre una miqueta més de què és el que ens està passant, i una miqueta més ho acabarem de perfilar. David. Canviem això perquè no us confongueu dels noms. Jaume, David. Que ens han dit que estiguem asseguts perquè així sortim bé la càmera, si no ens hauríem aixecat. Perdoneu, per què creieu que la mateixa persona que escriu les dades de que la llengua està en perill a partir d'unes enquestes fetes per un organisme, no s'hi creu que entengui tanta cosa? El que acaba passant aquí, no es cregui que pels mateixos mètodes, pels mateixos organismes li diguin que la No, perdona, no t'entenc la pregunta. Per què creiem que passa que una persona arriba a sensibilitzar-se i a donar-se que l'idioma està en perill a partir d'unes dades que surten d'una enquesta, però es nega a creure que aquelles mateixes dades li diguin que, pel que té el de nou, el 95% li podrien dir?
Jo crec que podríem parlar d'una cosa que es diu biaix de confirmació, que és més aviat una cosa psicològica, però ens podem estar una estona parlant aquí d'això i no sé si era avui el moment, a menys que tu vulguis fer algun aclariment sobre això. Però és una bona pregunta, és molt pertinent, eh? Sí, correcte. És bona. I crec que també té a veure una mica amb el que explicarà el David del procés de minorització que portem històric de segles i que també ha condicionat una mica la mentalitat de les persones que vivim i que parlem en català a Catalunya, que és que seguim tenint una mentalitat... Tanca el teu. Ai. Perdó. És que tenim els dos encesos. Jo crec que també té a veure una mica amb la mentalitat que tenim de que no ens empoderem i que sempre acabem pensant en negatiu perquè finalment portem tants anys de clatellot, si li vols dir així, que hem acabat desenvolupant un sistema en el que vivim més de la queixa i a la contra que no des de l'empoderament i des del positivisme. I un d'ells podria ser això. Sí, és que clar, el català s'està perdent. Perquè ho veiem, quan diu, no, però és que tothom diu, no, però no tant. És a dir, que no som capaços d'anar cap al positivisme i ens alimentem perquè la queixa és un mecanisme de les persones que et donen una força. O sigui, al final la queixa et fa enfadar i sembla que et dona... D'alguna manera és una manera d'estar, que no és neutral, però evidentment la queixa... Evidentment, tots ens podem queixar d'alguna cosa, si és per canviar-ho i construir, però també, evidentment, és una manera d'estar. I jo crec que, no sé si es pot dir el poble de Catalunya, la població de Catalunya, que venim de segles, que amb l'idioma i no només amb l'idioma, etc., doncs crec que se'ns ha acabat creant una mica aquesta mentalitat. Abans algú parlava de l'inconscient col·lectiu, doncs d'alguna manera hi ha una mena d'inconscient col·lectiu a Catalunya d'això, no? I crec que potser una mica se'ns reflecteix això que tu has dit aquí, perquè al final la realitat és aquesta. I si no, perquè la majoria dels que estem aquí, jo primer, ja fa anys que no, però hem canviat sense donar-nos en compte el castellà, perquè bueno, et sembla que aquella persona i ni te n'adones. O sigui, són processos molt inconscients que el que intentem avui ajudar-nos és a fer conscients les coses, perquè només des de la consciència podem canviar coses. Quan tu no ets conscient d'una cosa, no la pots canviar. Quan tu ets conscient que una cosa no t'agrada, no t'està bé, desenvolupes un mecanisme, això és molt humà, a Catalunya i a Alaska, que quan ets conscient d'una cosa que no t'agrada o que no t'està bé, desenvolupes un mecanisme intern per canviar-la. Ho aconseguiràs o no, però desplegues unes estratègies, demanes ajuda, dissenyes i fas alguna cosa per canviar allò. Només és de la consciència. Si no hi ha consciència de que allò que estàs fent, doncs no ho faràs. Bueno, com deia el David, no era l'objectiu d'avui, però sí, et serveix per fer un petit apunt al que dèieu. No sé si dona oportunitat a que a l'acabar podem fer un torn de preguntes amb el micròfon i si us en recordeu de les preguntes i us les agrairem perquè segur que ens ajudaran a millorar-ho tot. Gràcies. Doncs va, avancem. Tirem endavant, sense dir abans que és quina sort que tenim un psicòleg, dues psicòlogues a l'Escambell, que té tot el sentit del món, i quina sort que la gent tingui ganes de col·laborar, perquè això vol dir que interessa i que estem vius i això està molt bé també. Va, doncs esperem poder deixar espai per preguntes després, de fet hi comptàvem. Jo que vinc més de l'àmbit acadèmic vull explicar-vos quatre cosetes conceptuals que venen de diferents camps, de la sociolingüística, de l'antropologia, de l'antropologia lingüística, que a vegades ens pot ajudar a posar-hi nom per entendre millor el que està passant. Segurament alguns de vosaltres ja els coneixeu, però està bé per saber tenir un vocabulari comú, no? Bé, el que passa amb aquesta situació que estem explicant aquí i que ja ha dit el Jaume que passa no solament a Catalunya, sinó a altres llocs, a altres contextos de minorització, es diu que és l'efecte de la norma de la convergència a la llengua dominant. És a dir, és un efecte segons el qual s'abandona la llengua minoritzada parcial o totalment, depèn de com estigui d'avançat el procés, s'abandona la llengua minoritzada quan s'interactua amb parlants de la llengua dominant o que s'interpreta que no parlen la minoritzada. I això és molt important, aquest és un afegit nostre en la definició. En el cas dels països catalans, convergim al castellà, convergim al francès, convergim a l'italià.
Com deia abans, és característic això de tots els contextos de minorització arreu del món. Aquí he intentat fer una broma que diu no ens hi posem pedres al fetge. El que vull dir és que pensar que som babaus, que ho fem malament, és una altra forma d'autoodi i ja n'hem tingut prou d'autoodi. El que hem de fer és empoderar-nos. No? El contrari de l'autoodi és l'empoderament. Per què convergim a la llengua dominant? I abans algun company aquí apuntava una cosa i ho feia molt bé en realitat. No? Què és el que la gent diu i què és el que passa en realitat? No? En antropologia diem l'explicació èmic i l'ètic. No? Una és l'explicació que dona la gent al qual tu entrevistes i una altra és l'explicació de les disciplines que observen. No? La gent diu, com comentava el Jaume abans, en l'informe CAT del 2021, les respostes concretes eren en primer lloc per educació o per respecte, la major part de gent, i en segon lloc, amb molta diferència, per por de no ser entesos. Ja hem vist que por de no ser entesos és un mite. Hi ha moltíssima gent que ens entén. Si costa de creure que és el 95, imaginem que és el 80, tant fa, moltíssima gent. Jo porto no canviant de llengua des que tinc 20 anys, en tinc 55. Pràcticament mai em trobo en situacions en què gent no m'entengui. Si cal, faig estratègies d'adaptació, el que sigui, però sempre visibilitzo la llengua catalana. Així doncs, aquestes explicacions que dona la gent, des d'una òptica formada, des de l'antropologia i des de la sociolingüística, la raó que donem és el procés de minorització. I què és un procés de minorització, i en concret de minorització lingüística? És un procés de discriminació d'una llengua per raons i amb evolució, amb un procés històric / polític. I què passa amb aquest procés tan potent i tan llarg i que és una piconadora, no? de llengües i de cultures? Doncs que té efectes en els individus. Alguns dels efectes pel que fa a qüestions de la llengua és l'interiorització, és a dir, l'acomplexament en pensar que la teva llengua és secundària, és a dir, creure que hi ha llengües de primera i llengües de segona. Un cop interioritzes això, estàs desenvolupant un acomplexament. No? També la sensació que usar-la en alguns llocs és inconvenient, no? o que pagues un preu perquè parles una llengua marcada. De cop, tu ets el que estàs parlant en el català en un context en què tothom està fent... està utilitzant la llengua dominant i tu no vols ser el centre, no vols ser objecte d'atenció, el que vols és explicar les coses que vols explicar, no ser observat perquè parles una llengua que en aquell moment no està parlant ningú. No? Això ens fa sentir insegurs, insegures, i aquesta és una de les raons per les quals cedim en aquesta pressió social tan subtil. No? I per tant això ens genera pors i dubtes a l'hora d'usar-la. Conscients o no, i això és molt important. El que fem és que estem evitant un conflicte, conscient o inconscientment. Per què inconscientment? Perquè aquests efectes, que són històrics, que són polítics, que són de llarg recorregut, van més enllà de l'individu, s'incardinen en la societat i són apresos, automatitzats, transmesos culturalment. No és una cosa fàcil de la qual desemparellar-nos-en. Has dit tots? Sí. Gràcies. Sí, bàsicament, tots tenim clar que per parlar en castellà a Catalunya no tindrem cap problema. I això ho hem interioritzat. Per tant, aquest és el recurs. Sí que se'ns ha dit, en alguns casos, que parlar en català tindries algun problema. I això a casa nostra. Llavors, aquest és aquest concepte que no és de fa dos dies i que, per tant, també penso que està molt bé aquest concepte que veiem. No ens enfadem, no ens renyem, no és que siguem talossos o babaus, és que això no és perquè sí. Això té una explicació i d'haver de fa molt de temps. En tot cas, arribats a aquest punt, si ho entenem, aquest acomplexament, tot això, és què hi podem fer, perquè això, per això parlem d'empoderament, perquè quan tu t'empoderes i prens consciència d'alguna cosa i generes aquest mecanisme i et mantens, aquí és on ve el canvi. Però gràcies, molt, molt bon apunt. Així doncs, tenim un acomplexament i una por en suposat conflicte, fruit del procés de minorització que ja he explicat, no? És molt sintetitzat, un procés de minorització és una cosa molt llarga d'explicar i molt densa, però passem per sobre perquè s'entengui una miqueta amb aquesta horeta que tenim aquí. No? Ens acabem convencent que és més educat adaptar-nos sempre a la llengua dominant. O sigui, per no assumir aquesta contradicció, el que acabem creient és que és més educat
fer-ho. No? I d'aquesta manera ens sentim bé, fins i tot, parlant amb la llengua dominant. No? En altres paraules, o sigui, si donem la volta a l'argument i veieu com és d'obsè, no? El girar l'argument, és que acabem pensant que la nostra llengua és, usar la nostra llengua és de mala educació. Imagineu-vos el que significa això. No? Ara vull que llegiu aquesta frase en silenci de l'estimada Carme Junyent. Crec que la Carme Junyent va ser una avançada en moltes coses i ens va donar moltes, moltes lliçons i ens en considerem d'alguna manera deixebles també. No? Un altre concepte clau que fem anar, aquest és d'acollida pròpia, és la bombolla lingüística. Jo tinc una amiga anglesa que es diu Tamsin, existeix, té aquest nom, és amiga meva, i jo porto uns anys a Catalunya i quan em portava com 3 o 4 li vaig preguntar com portes això del català, no? Em va dir, ostres, ja saps que a mi això de les llengües em costa i tal, m'ho deia en castellà, òbviament, diu, però mira, tinc la sort que almenys a Barcelona ningú parla català, no? Clar, jo vaig quedar parat, dic, home, la cosa està fotuda, no? Però que ningú parla català? La Tamsin no és sospitosa de ser fatxa, ni espanyolista, ni res, és una estrangera que viu a Catalunya, tenia aquesta percepció. No? Jo amb el temps vaig entendre que la gent del seu voltant havien creat una bombolla lingüística. És a dir, volent ser amables, volent adaptar-se, volent posar fàcil les coses a la Tamsin, el que estaven és creant una bombolla lingüística que la protegia del català. L'estaven protegint constantment de la llengua catalana, no? La invisibilitzaven. A l'invisibilitzar-la la fem socialment invisible, és a dir, com si no existís, i per tant, prescindible, no? Que aquí enganxa amb el tema de la República Veridiana. No? Si arribes allà i veus que aquella llengua no la parla ningú, no te la parlen, doncs penses que és prescindible. Llavors, acabarà aprenent català la gent que té una especial estima al país o que té una parella o que no sé què, no? O que té un interès especial en llengües, però no serà massiu com pot ser si tu te'n vas a viure a França o a Alemanya amb el francès o l'alemany. No? Com deia, si no és percebuda com a necessària, es desincentiva el seu aprenentatge i no es guanyen parlants. Es tracta de guanyar parlants. D'això es tracta, de guanyar parlants. Per sort, sobretot al Principat de Catalunya, està bastant comprovat per les dades que hi ha, i és el que ens hem d'agafar, les dades que hi ha, estadístiques, la transmissió intergeneracional s'aguanta molt bé. Ara el que cal és que tota la gent nova que ve senti que és una llengua útil, existent i necessària. Aquesta és la nostra feina. I és una feina que podem fer a nivell individual i podem començar a fer-la ja mateix. Estem parlant de la nostra agència pròpia, de la nostra pròpia capacitat, independentment de campanyes polítiques, de partits polítics, de contextos, de situacions, és una cosa que podem fer aquí i ara i que ens empodera i és una cosa que podem fer i que podem incidir. Això es manifesta, o es pot, un dels llocs on es pot manifestar aquest empoderament és en les converses bilingües funcionals. A la llengua catalana, en el context especialment del Principat de Catalunya, es podria matisar els altres territoris, es poden donar perfectament les converses bilingües funcionals. Què vol dir això? Que jo puc estar perfectament parlant amb una persona en català mantenint-me tota l'estona, l'altra persona decideix si parla català o castellà, i si parla castellà tota l'estona ens entendrem. I serà una conversa amb contingut. Serà una conversa que podrem, jo ho visc cada dia, una conversa que ens entenem sense cap mena de problema. Jo no poso cap pressió en l'altra persona sobre quina llengua ha de parlar, però jo, de forma assertiva, utilitzo la llengua que jo vull utilitzar. Sí? Això, David, si em permets, sí. Passa a pocs llocs. Que dues persones parlin dues llengües diferents i s'entenguin no és habitual. Pot passar, però no és habitual, i això a Catalunya passa. I per això en diem converses funcionals, és a dir, que funcionen. I sabent això vol dir que el que som catalanoparlants no tenim per què canviar. Que l'altre no vol canviar no passa res, però tampoc canviaré jo. I això és un tret que tenim diferencial a Catalunya que l'hem d'aprofitar, perquè no és habitual que dues llengües diferents, tot i que tinguin semblances, per això passa també, òbviament, però que dues persones parlin dues llengües i s'entenguin i no passi res, això no és habitual. I per tant això ens juga a favor i ho hem de tenir en compte. Correcte. Així doncs, mantenir-se en català en les converses visibilitza la llengua i, per tant,
la fa socialment útil i, molt important, una altra vegada, no em cansaré de dir-ho mai, necessària, la fa necessària. Fa que sentis que aquella llengua va a algun lloc a aprendre-la, que és important aprendre-la, que t'ajudarà a desenvolupar-te socialment, laboralment, etc. I a més, hi ha un fenomen també que tinc identificat, no sóc el primer que ho ha vist, però sí que jo en les recerques que he fet, i és que a curt i a llarg termini es pot produir un fenomen, i es produeix un fenomen, del que anomenem convergència inversa. Què vol dir? Que jo començo una conversa parlant en català, l'altra persona la parla en castellà, i al cap d'una estona pot passar, i passa de vegades, que aquella persona comença a incorporar paraules en català. Això seria a curt termini. A mitjà o llarg termini seria que el pagès que hi ha al costat d'on jo tinc l'hort, i això és cert, és una història real, un senyor amb un accent andalús marcadíssim, que tothom li parla en castellà, n'estic segur, tots els catalanoparlants del barri, jo, com sempre faig, li parlo en català, amb el temps ha acabat parlant-me en català ja sempre, ja es dirigeix a mi en català. Al cap d'un any, un any i mig, va començar a fer-ho. Ell sentia aquesta assertivitat, aquesta confiança, i també sentia, segurament, no li he preguntat, no? Però sentia d'alguna manera que jo volia incorporar-lo, que jo no volia marginar-lo de la llengua catalana, i ho aprecia. No? Així doncs, estem parlant tota l'estona, tot això gira entorn al concepte d'empoderament lingüístic, que entenem que és un procés, no? Que ens porta de la consciència lingüística a un hàbit sociolingüístic canviat, no? Un hàbit sociolingüístic nou. No n'hi ha prou en ser conscients de la situació, cal fer alguna cosa, cal empènyer aquest procés, no? I es tracta de canviar un hàbit sociolingüístic no sotmès a prejudicis ni inèrcies. Prejudicis per treure'ns del cap que tal o qual persona no m'entendrà el català, començar a provar, i veureu que hi ha moltes més persones que entenen el català del que us pensàveu, i no sotmès a inèrcia. La inèrcia és la norma de convergència a la llengua dominant, que ja hem dit que passa a tot el món. No? Bé, alguns elements claus en aquest procés, com he comentat abans, el mínim que necessitem és la consciència de la situació, que ja déu-n'hi-do a Catalunya, la gent que és conscient de la situació d'emergència lingüística, com no sé si va ser Òmnium que va encetar aquest concepte, però ja se'n parla més, afortunadament, conèixer les limitacions i potencialitats pròpies, aquí estem parlant de potencialitats, no? En aquest procés hi ha una millora de l'autoestima lingüística, que reverteix en la millora de l'autoestima personal en general, que reverteix en una millora de l'autoestima en general. És un espai de curació, recuperar la teva dignitat lingüística. Sentir que hi ha una xarxa de suport, no estem sols, hi ha molta gent catalanoparlant, hi ha molta gent catalanoparlant preocupada, sentir que hi ha més gent ens pot ajudar a tirar endavant. No? Cal fer una pràctica, hi ha dues maneres d'afrontar això, hi ha gent que, com el meu cas, ho vaig fer de la nit al dia, com qui deixa de fumar, no? I hi ha gent que necessita una gradualitat. Doncs si cal, doncs es pot fer una pràctica progressiva vers el canvi d'hàbits, no? En aquells espais on podem fer-ho, o en aquelles persones concretes. Celebrar els èxits, això és molt important. Si us atreviu a començar a fer-ho, en aquells espais que no ho feu, quan veieu que la cosa va bé, feliciteu-vos, regaleu-vos alguna cosa, digueu-vos-ho. I si teniu algú que ho està fent i que també veieu que té èxit, reconeixeu-li, és a dir, cuidem-nos, estimem-nos, no? I passa per aquí també. Amb el temps aquest hàbit s'automatitza, és a dir, ja no arriba un moment que travesses un període d'uns mesos, o bueno, cadascú el temps que li calgui, que ja no t'importa la llengua que parla l'altra persona, ja no et preocuparàs a l'entrada de la botiga quina llengua parlaràs, simplement posaràs la directa i parlaràs en català a tothom. Sí que és cert que algunes persones tenen algunes limitacions que tenen a veure amb jerarquies laborals i tot això s'entén, eh? Però diguéssim que tot això és possible, no? Dins cadascú dels seus límits. Tenim molta sort, malgrat tot, de parlar català i de ser la comunitat lingüística catalana, perquè dintre de totes les llengües minoritzades hi ha una sèrie d'elements que la fan una bona candidata a un procés de revitalització. La revitalització d'una llengua minoritzada és una cosa molt difícil, és molt complicat. Un cop
una llengua potent està al costat d'una llengua més petita i la vassaga a nivell de repressió o processos històrics o sociològics, és molt difícil fer retrocedir, fer revertir aquest procés. Però en alguns moments històrics, en alguns contextos, això s'ha fet. La llengua catalana encara té alguns d'aquests elements perquè això sigui possible de revertir o, si més no, aturar la sagnia, que com a mínim ja estaríem prou contents amb això, no? O un dels elements, i això aquests tres primers els identifica el Guillem Belmar, que és el lingüista, de fet catedràtic en lingüística, ara ja, que forma part del nostre equip, té identificats aquests tres elements. Primer, un alt grau d'intercomprensió entre el català i el castellà. Això està molt bé perquè permet, primer, com deia, tenir converses bilingües, i després el fet de que la gent que parla castellà i encara que hagi que faci poc que hagi arribat, com que la llengua catalana i castellana tenen moltes arrels en comú, només arribar, encara que no hagi sentit mai parlar català, en el context adequat pots ja entendre molt del que està parlant l'altra persona si és que estàs prou obert, vale? Un alt prestigi de la llengua minoritzada. El català encara té un alt prestigi com a llengua de mitjans de comunicació, de diaris. Jo he fet la meva carrera d'antropologia en català, vull dir que en comparació amb altres contextos té molt de prestigi i això ajuda. I una alta visibilitat, sobretot al Principat de Catalunya. Altres llocs costa una mica més, però els cartells, els anuncis acústics del metro o del tren, a molts llocs encara ara podem veure molt present el català. I jo hi afegeixo una gran massa crítica de parlants. Aquests elements combinats poden fer que un canvi d'hàbits, que no ha de ser del 100% de la població, sinó que d'aquest 2 de cada 8 de cada 10 que canvien passin a 7 de cada 10, ja tindria un efecte multiplicador sobre la realitat social, sobre el paisatge lingüístic. Per tant, aquests elements faciliten la reproducció de converses bilingües funcionals i, per tant, com dèiem abans, insisteixo, socialment més necessària i generadora de nous parlants. Però com ho fem? No? Què podem fer? Una mica en els nostres tallers, ara aquí només ho comentarem i farem un petit tast, però hi ha gent que comentàvem que necessiten, com que és un procés que en realitat és molt dur, desfer un hàbit és complicat, i això els psicòlegs ho saben molt bé, nosaltres fem una sèrie de propostes que això és molt ampliable. No? La gradualitat és una, no? És a dir, anar incorporant amb el temps més percentatge de visibilitat del català en les nostres interaccions, ja sigui perquè ara començaré a provar quan el vaig al bar a dir-li en català o a un amic que tenia que no ho feia, ara ho començo a fer en català, fer un pacte, un comunicat explícit, vull parlar més en català a partir d'ara, et sembla bé? Si et diu que sí la persona, que difícilment et dirà que no, et sentiràs més relaxat, no patiràs aquest síndrome de llengua marcada. La tria lèxica, si parlem amb algú que pensem que no ens atendrà, podem triar vocabulari sempre en català més simple, no? Intentar trobar les paraules que són catalanes però que s'assemblen més al castellà o la llengua que parli aquella persona. Vocalitzar més, parlar més clarament i de forma més pausada, no? L'autotraducció, si cal, en últim terme, doncs, traduir, no? Vas a una botiga, dius això, vull tal, no? Doncs, pots acabar dient, bueno, si realment no t'entén, dius la paraula en català i si cal la paraula en castellà, si és en últim terme necessites allò i ho vols comprar, no? Utilitzar recursos visuals, reforçar amb gestos, imatges, assenyalant, i tot això fer-ho somrient i cuidant-nos. I ara en Jaume ens parlarà què vol dir aquesta hippiada de fer les coses somrient i cuidant-nos i això de l'ecologia i la sostenibilitat emocional. No és cap hippiada, que tanca el micro. Sorry. Sinó que és una realitat, tots sabem que quan fem una cosa convençuts i amb alegria anem d'una manera, quan fem una cosa des de l'enfado, des d'allò una mica des de la contradicció, ens surten d'una altra manera. Ja portem molts anys patint molt, per tant, el que creiem és que l'energia cadascú se l'ha de guardar pel que necessiti. I el que no pot ser és que parlar en català ens sigui un desgast. Nosaltres el que proposem és que cadascú el parli en els espais on pugui i on pugueu, però sempre amb el millor confort possible, amb la millor de les satisfaccions personals. Que teniu un familiar o un amic que sempre heu parlat en castellà i ara dius que ara canviar em costarà molt. No passa res, no canvis. Comença per una altra banda. O sigui que al final, que tu, quan parles en català, hi estiguis còmode. Quan parlem d'ecologia emocional, que és un concepte que ara ha aparegut, no deixa de ser allò de dir
que emocionalment no em desgasti, que ja em desgasto per altres coses a la vida, que la vida ja té prou disgustos, com deien abans, que si ara ens fotran aquest el president aquest, o és igual, a nivell personal tots tenim espais a la vida que tenim dificultats i que, per tant, la nostra proposta és que parlar el català no hauria de ser un desgast, no hauria de ser. Llavors, que cadascú, és important que cadascú es miri el seu petit espai personal. No pretenem fer-ho perfecte, no pretenem ser els millors del món, no, pretenem que cadascú, en la seva petita esfera personal, siguem coneixedors i coneixedores de fins on puc arribar i des d'allà et belluguis. Això que et costa molt amb algú, no passa res. No, com deia abans, no ens posem pedres al fetge, que ja n'hi portem prous. Que d'aquest 8 de cada 10, si jo m'invento el 70% de les vegades que canvio el castellà, si aquest 70 el baixo un 60, ja hi hem guanyat, ja ho has fet bé. No pretenguem fer un 100%, que segurament no hi arribarem i ens frustrarem. I quan ens frustrem ens enfadem. I enfadats les coses no ens surten bé, almenys a mi. A mi em surten més bé quan vaig relaxat, alegre, confiat, somrient, les coses habitualment et surten millor. Per tant, la nostra proposta, i no és una tonteria, és que sigui des d'aquí. Que et costa, tu mires, fes-ho fàcil, fem-nos-ho fàcil, que parlar el català per nosaltres sigui fàcil. On et costi, espera't. Comença per on no et costi. Que dius, no, jo vaig del dret, jo, com deia ell, jo vaig deixar de fumar fa 15 anys, ho vaig fer de cop i mai més, tu, cap problema. Hi ha aquell que ho deixa a poc a poc, els xiclets de nicotina, mentre li hagi funcionat també, doncs també. Per això, doncs, com deia ell, en els tallers tenim propostes per qui ho necessiti. Aquell que ja ho hagi fet o ho faci de cop, fantàstic, però sobretot no us gasteu l'energia, no ha d'anar per aquí. L'energia guardeu-la per allò que necessiteu. I que perquè d'aquesta manera sereu uns transmissors d'alegria amb el català. Jo quan entro en un lloc i parlo en català entro amb un somriure, però no perquè parli en català, perquè entro així per la vida. El dia que tinc mal rotllo doncs potser entraré mala cara, però no perquè parli en català, perquè tinc un mal dia. Enteneu? I també s'associa aquell somriure al català. I això no és una broma. Si jo entro pensant, recordeu aquell acudit d'aquell de la bicicleta ja se la pot fotre al cul, aquell que es va calentant ell sol? Sí? I al final arriba picant a la porta i no, aquell no sap què li ha passat. És a dir, si jo ja vaig pensant que aquell de la botiga que no m'entendrà, ja em calento, no baixo del cotxe, ara li compraré una barra de pa, ja entro i dic, no, ja entro amb mala cara i aquell no sap què em passa, però jo què transmeto? Que ja estic tens. En canvi, si jo entro tranquil i li demano, i si no m'entén, ja m'ho dirà i ja ens entendrem, perquè òbviament el castellà també el sé parlar. I ojo, si hem de parlar castellà el parlem i no passa res. De veritat que no passa res, que l'hem parlat tantes vegades que no ens vindrà d'un dia. Això sí, que quan parli el català transmeto una relaxació, una confiança i una alegria i el català va amb mi amb un somriure. Aquesta és la nostra proposta. Llavors, Jordi, intentarem acabar l'hora, Jordi, però ens queden 10 minutets. Us volíem fer dues propostes, una segur que la farem, l'altra si tenim temps, d'aquesta és una de les coses que fem en els nostres tallers. D'acord? I per tant ara sí que us demanem una mica la vostra participació i també ens despertarem una mica, que portem des de les 3 ben dinat xerrant i ja ens cau una mica els ulls, així ens espavilem una miqueta i veureu una mica, petit tast d'algunes de les coses que fem en els nostres tallers. Ara, per la gravació, dic, encara passarem cap allà, t'avisem, deixem de gravar i així doncs, ja no hi haurà problema també de temes d'imatge. David. Molt bé, us demanarem que us mogueu. Us demanem, menys de persones que tinguin problemes de mobilitat, us demanem que us aixequeu i que poseu les cadires en un costat. Sisplau, ho fem ara.